Arrel de les imatges i de les informacions sortides en la premsa darrerament sobre la política migratòria de Trump, que separa els infants de les seves famílies a la frontera, volia posar especialment l'èmfasi no ja en la vulneració flagrant dels drets humans que això representa, sinó en les repercussions que tindrà aquesta separació traumàtica pels infants en el futur. Pensem que sempre és dolorós separar un infant de la seva família en qualsevol edat, però especialment significativa és en l'edat de 0 a 5 anys. Què passarà amb aquests infants de 0 a 5 anys que han sigut separats en una forma traumàtica a la frontera més endavant? Doncs d'entrada podem dir que dels 0 als 5 anys establim el nostre psiquisme, l'estructurem gràcies a la vinculació amb els nostres pares. Per tant, els nostres pares ens donen l'estabilitat, la seguretat, són la nostra figura de protecció, de referència. No existim de 0 a 5 anys sense els nostres pares. Per tant, torno a dir, és una figura bàsica. Quan aquests nanos són separats dels seus pares, estan vivint una situació d'angoixa tan gran que és difícil de suportar per l'edat que tenen. I per tant, podem dir clarament que és una situació de tortura.